Des d'Esquerra Sant Adrià volem denunciar la manca d'accessibilitat d'aquesta parada d'autobús i demanem al govern que prengui una solució immediata per donar resposta als ciutadans que li demanen. Hi ha dues solucions possibles. Una és traslladar la parada 100 metres més enllà. L'altra seria la instal·lació d'una plataforma que millori l'accessibilitat de l'autobús.